Bon vespre, senyores i senyors espectadors. El moviment Escolta i Guiatge de Mallorca és un moviment educatiu al servei dels infants i joves mallorquins basat en els principis de l'escoltisme que treballa pel desenvolupament social. Robert Baden-Powell fundà l'any 1907 a Anglaterra l'escoltisme com a moviment infantil i juvenil. El moviment escolta, Scout, es va estendre ràpidament per tot el món i l'any 1956 arribà a Mallorca de la mà d'Eladi Homs i Maria Ferret. L'any 1993 es constituí la Fundació Maria Ferret, vinculada estatutàriament al moviment d'Escolta i Guiatge de Mallorca, amb l'objectiu de promoure activitats formatives, culturals i de lleure. Durant aquests 50 anys de presència a l'illa, uns 40.000 nins i joves han format part de les diferents agrupacions que conformen el moviment Escolta i Guiatge de Mallorca, que compleix 50 anys des de la seva creació. Per tal de celebrar aquest aniversari, el moviment Escolta i Guiatge de Mallorca preparà l'exposició 50 anys de l'escoltisme a Mallorca a la capella del Centre Cultural de Misericòrdia de Palma. La mostra fa un recorregut per la història del moviment Escolta a Mallorca mitjançant uns 50 plafons i diferents objectes i publicacions. Coincidint en l'exposició també es celebrà a la Sala d'Actes de la Misericòrdia una taula rodona entorn al 50è aniversari moderada per Bernat Joan, catedràtic de Teoria i Història de l'Educació, en la qual hi participaren Miquel Marc, Rosa Mangual i Esteve Homs. L'escoltisme té per objectiu contribuir al desenvolupament dels joves, ajudant-los a realitzar plenament les seves possibilitats físiques, intel·lectuals i socials com a persones, ciutadans, responsables i membres de les comunitats locals, nacionals i internacionals. I és l'agrupament el punt de referència educatiu que pretén ser pels infants i joves un lloc on s'aprèn a participar, a parlar, a consensuar projectes amb equip i a tirar-los endavant. Per aconseguir-ho, l'agrupament es divideix en 5 branques i permet treballar la proposta educativa des dels 6 anys fins al 21. En definitiva, el moviment Escolta i Guiatge de Mallorca és un lloc on s'ofereix la possibilitat d'esdevenir ciutadans responsables i cristians conscients. Comença el programa Sal i Llum. Avui vos presentam un programa editat per la Secretaria dels Mitjans de Comunicació del Bisbat de Mallorca sobre el moviment Escolta i Guiatge de Mallorca. Moviment Escolta i Guiatge de Mallorca. Acosteu-vos, bona gent, vingueu d'on vingueu. L'escoltisme i el guiatge és un moviment d'educació adreçat als joves, però també als infants. Un moviment de joves on aquests són els autèntics protagonistes de les seves accions. És una proposta educativa per tots els que creuen possible un món nou, més just, i que estan disposats a treballar-hi de bon de veres. Que els temps estan canviant. El que preocupa la societat preocupa l'escoltisme i el guiatge, perquè no hi ha res pel que no es pugui fer alguna cosa. L'ecologia, el tercer món, el desenvolupament comunitari, la nostra llengua, el nostre país, la política, el quart món, les marginacions, tot això són temes que preocupen. No correu tampoc massa, la ruleta està girant.
Ningú no pot saber el lloc on pararà. Vigileu qui perd avui guanyarà segur demà, perquè els temps estan canviant. L'escoltisme neix a Anglaterra el 1907 de la intuïció d'un anglès, Lord Baden-Powell, qui, observant i retenint els comportaments i les inquietuds dels joves del seu temps, desenvolupà una proposta educativa que té per objectiu la formació de ciutadans compromesos i responsables. La proposta dona el protagonisme en totes les seves activitats als nins. Soc navegant solitari, soc mariner sense port. El moviment pren ràpidament una gran volada i en pocs anys s'estén a molt de països del món. El meu rellotge sóc jo, que no tinc segons i que allargo les hores. Un any més tard, el 1912, la muller de Baden-Powell, Lady Olave St. Clair Soames, adaptant l'escoltisme, va fer una proposta per les nines. Neix el guiatge. L'adreça sóc tu i el vent. Treu-me d'aquesta tempesta. L'escoltisme tal vegada és el primer moviment que realment s'acosta a l'infant com infant, empleant elements molt naturals. L'educació se fa a partir de la vida, en principis molt senzills. El cap i la fi era una mica el patriotisme d'origen, no podem oblidar que està fundat per un militar, dins la guerra a Sud-àfrica, dels Boers i tot allà, amb una idea de religiositat, no precisament sempre cristiana, però dins dels principis s'escolta sempre un creent. I la promesa sempre és invocació a Déu que ajuda. I sobretot el contacte amb l'austeritat a partir de la natura. I van conjugant aquests elements. Dóna'm força per cridar, que no soc d'aquí, tampoc soc d'allà, la meva terra és el mar. Dóna'm força per cridar, que jo soc de mi, no soc de ningú i sempre així serà. Baden-Powell nasqué a Londres el 22 de febrer de 1857. Quedà orfe de pare als 3 anys i és la seva mare qui s'encarrega de la seva educació i de la dels seus 8 germans. Viu sempre en ple contacte amb la natura. Entrà a l'exèrcit el 1877 i arribà a capità als 26 anys. Destacà com a gran explorador i coneixedor dels secrets de la natura. Ell era un militar, ell era militar. I supos que com a bon militar britànic, molt recte i molt d'això. Però ell tenia una vocació d'educador i la tenia i els alumnes li interessaven molt. El 1899, Baden-Powell i els seus són assetjats a Mafeking, on passen serioses dificultats. I, malgrat tot, en Baden-Powell aixeca la moral dels soldats i civils gràcies a les seves habilitats artístiques i el seu do d'actor. El 25 de juliol de 1907 organitzà el primer campament experimental escolta essent un èxit total. I va veure que això, si als soldats els donaves una responsabilitat, complien. I d'aquí, doncs, va començar a escriure... Possibilitat i iniciativa. Sí, va començar a fer els seus escrits i va ser immediatament que el rei li va demanar que deixés l'exèrcit i que se dediqués a això. Des d'aquest moment pensa que és més beneficiós formar homes per la pau que militars per la guerra i abandona l'exèrcit el 1910 i escriu diversos llibres sobre l'escoltisme. Baden-Powell va escriure un parell de llibres base que tot dona. Scouting for Boys, escoltisme per infants. Llavors té un llibre que és per caps, per monitors, diríem, per entendre-ho, que és un llibre genial a nivell que avui antiquat. Estan parlant de principi del segle XX, com aquell que diu. Però en el seu moment és un llibre sensacional, que parla, per exemple, parlant en els caps que eren joves de 17, 18, 19 anys, alertes l'alcohol, alertes la prostitució, parlant totes les paraules, no? I en delicadesa al mateix temps. I creava una capacitat d'ideals. El 1916 crea la branca de llops.
El 1920 es celebra a Londres el primer Jamboree on Baden-Powell és nomenat cap escolta mundial. El 22 de febrer que hi varen anar a dos típics ram de flors i els hi va dir que prou flors i que se va instituir el que se diu el sou mundial de l'escoltisme. Cada infant havia d'entregar una moneda petita, un cèntim, era un cèntim, per espanic, per desenvolupament de l'escoltisme arreu del món. O sigui que poguessin créixer noves unitats. I aquest és el fons de la diàspora. Reflexionar, pensar el que hem fet ben fet i el que no hem fet ben fet, el que volem fer, cap on volem arribar i contribuir econòmicament a que neixin grups nous. El 1922 creà la branca Rover. El 1937, davant 28.000 escoltes, presideix el darrer Jamboree a Holanda on adverteix els joves dels perills que amenacen Europa. El 8 de gener de 1941 mor als 84 anys amb aquest darrer desig. Deixeu aquest món millor que no pas com l'heu trobat. Ens esforçam a mereixer confiança i fem confiança a tothom. Vivim la nostra fe i respectam les conviccions dels altres. Aprenem a ser útils i a fer servei. Som germans de tothom i treballam per la pau. Som fidels al nostre país i ens sentim ciutadans del món. Defensam la natura i protegim la vida. Aprenim a viure en equip i tot ho feim entre tots. Som decidits i afrontam les dificultats sense por. Estimam el treball i volem fer bé les coses. Aprenem a estimar i a jugar net. És un moviment educatiu que se basa bàsicament en una declaració de principis, amb una llei i una promesa, és a dir, un estil de vida que intenta educar a Satlot amb aquests 10 punts, i després amb una promesa, és a dir, amb una lliure adhesió en aquest estil de vida. L'escoltisme es basa en 3 pilars fonamentals per funcionar: l'eix de la fe, del fer país i de l'educació. Aquesta càmera se pot aguantar només en 2 pates. L'educació és un conjunt. Té una dimensió humana. La condició humana és la persona que se fa i va agafant sentit de comunitat, de col·lectivitat, de comunitat. Perquè el creixement humà no només jo és així i tenir tot un set de valors humans, que valors humans els vius amb altres persones. Molt bàsica, el tema de país és estimació a una terra, estimació a una llengua, estimació a un lloc on vius, en definitiva. El tema d'educació, jo crec que la mateixa paraula ja ho diu, és educar els al·lots perquè el dia de demà siguin ciutadans que donguin fruit en aquest país nostre i que donguin fruit de més positiu, se suposa. I el tema de país és que tenim clar que el missatge de l'escoltisme passa pel mateix missatge de Jesucrist. No crec que les possessions, penso que hi ha massa coses que ens separen i tots som del mateix món. No crec en nacions, ni en obligacions, ni en obligacions. A gairebé tots els països del món on hi ha escoltes s'ha adoptat la flor de llis com a insígnia representativa del moviment, diferenciant-se únicament en el seu disseny. Quan Baden-Powell fundà els escoltes, pensà que era necessari un emblema que ha fet sentir a tots la unió que ha d'existir en el moviment, així que adoptà la flor de llis com a distintiu, usant-ho per primera vegada en el campament de Brownsea a l'agost de 1907. La insígnia escolta fou presa de l'antiga brúixola marina, on es designava el nord amb una flor de llis. Amb els seus 3 pètals és emprada en general a tots els països del món, com a mostra de germanor escolta, d'amistat i bona ciutadania. Els 3 pètals, de la mateixa forma dels 3 dits de la senya escolta, ens recorden els 3 punts de la promesa escolta: el central, Déu i pàtria;
El de l'esquerra ajuda el més petit, el de la dreta, observació de la llei escolta. La línia que divideix el pètal central, l'agulla d'una brúixola, significant que l'escolta és capaç de seguir el camí recte en la seva vida, de la mateixa manera que l'agulla de la brúixola sempre assenyala el nord. Les dues estrelles, cada una de 5 puntes, la vida a l'aire lliure, els ideals de la veracitat i coneixements del moviment escolta. A més, recorden els 10 articles de la llei escolta. L'anyell que reuneix els 3 pètals, la unió de la germanor escolta, detall que es veu reforçat per la corda que revolteja la flor de llis, recordant la germanor mundial. La corda va unida en els seus 2 extrems per un nus que és de treball i recorda a l'escolta que la seva superació només serà a base d'esforç i dedicació. Dóna'm força per cridar, que si l'aigua se'n vol jo de pedra no soc, i mulla'm un altre cop. Dóna'm força, torna'm boig, que si l'aigua se'n vol jo de pedra no soc. En algun moment s'ha criticat l'utilització d'aquests símbols, l'utilització inclús de l'uniform per part de l'escoltisme, i a vegades inclús se mos ha dit tot el tema de la militarització, supos que pel fet que el fundador venia d'una branca militar, no? Quan curiosament ningú ha criticat altres esdeveniments que també utilitzen les mateixes eines. O sigui, ningú critica que els futbolistes tot vagin uniformats de dalt a baix, no? Per exemple, no? Això sempre m'ha xocat moltíssim aquest fet. L'escoltisme simplement s'utilitzen com a eines de progrés o com a eines d'educació. És a dir, per exemple, el tema dels uniforms no té altra finalitat més que distingir els diferents nivells educatius i fer que una mica tots siguin iguals. És a dir, aleshores, si tothom du la mateixa camisa de color groc, ja no distingueixes entre marques i si aquell ho tu millor que els altres, etc. Això ha estat un poc la finalitat de l'escoltisme. El tema dels mocadors és el mateix, és la pertinença a un moviment en concret i a un agrupament en concret, perquè cadascú tria un color. Hi havia la preparació, en aquell moment, que tenia molta importància, la preparació, la promesa tenia un ritual que els soldats s'emocionaven en aquell moment i que avui segurament seria un poc ridícul. Però en aquell moment un ritual molt que l'infant se comprometia allà quan sa mare munta el banderí, prometent fidelitat a l'hotets de 12 anys. Ja la vaig fer, tenia 12 anys. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. L'escoltisme a Mallorca comença l'any 1956 de la mà de Naladi Homs i Zimmer i de la seva esposa, Maria Ferret, en la formació de la secció Ramon Llull, acollida a una entitat anomenada Joventut Antoniana. Naladi Homs un dia va venir a la botiga i va dir, tu ets en Josep Maria Magrinyà, no? Dic, sí, jo sóc Naladi Homs, que m'ocupo d'aquestes coses de l'escoltisme. Jo dic, però jo no en sabia res de l'escoltisme, tot i que potser n'havia sentit a parlar, eren paraules noves per mi. Diu, vosaltres teniu escoltisme a la parròquia de l'Encarnació? Dic, no ho sé. I m'agradaria que tu fessis de cap d'agrupament a la parròquia aquesta. Dic, i què vol dir això? Què vol dir fer de cap d'agrupament i què vol dir escoltisme i què és escoltisme? I llavors me'n va explicar una mica, i jo vaig dir, bé, en parlaré amb la meva dona, en parlaré amb la Paquita, i ja et diré coses. I quan vaig arribar a casa, li vaig dir a la Paquita, mira, dic, ha vingut Naladi Homs i m'ha dit tot això. I la Paquita, que és molt més coratjosa que jo, em va dir, diu, sí, home, sí, vinga, fes-ho i ja veuràs que les coses sortiran com Naladi espera. I així vaig començar. Tant se val, és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré. Era molt idealista, molt exigent al mateix temps, començant per ser exigent amb ell mateix. Ja per mi era una persona, un autèntic ciutadà i un gran cristià.
i amb una dedicació absoluta. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. 2 anys més tard va néixer el primer grup femení en l'agrupament Reina Costança. Al mes de febrer de 1959 es constitueix l'Oficina Diocesana d'Informació i Coordinació d'Escoltisme i el mateix mes el Bisbat de Mallorca va aprovar els estatuts del moviment. És així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré. L'abril de 1961 es reuniren al Sant Jordi de Beniatzà 6 agrupaments masculins i un de femení, amb un total de 10 unitats i 117 escoltes, i es va construir la Capelleta Monòlit, Mare de Déu dels Escoltes, que avui en dia es troba al Camp Escolta de la Torrentera. El meu país és tan petit que sempre cap dintre del cor, si és que la vida et porta lluny d'aquí. Havia estat prohibit, l'escoltisme anterior va néixer antes de la Segona República, a Espanya. I llavors, quan hi va haver la Guerra Civil, se va prohibir, a la zona nacional se va prohibir, i la zona republicana que va desaparèixer també. Perquè mai he sentit parlar, Naladi Oms contava la seva vida d'escolta, que llavors devia tenir 16-17 anys a Barcelona republicana, des de la Guerra Civil. Allà de trobar-se passejant en el que era conciliari, igual que si fos el seu predí se confessava per el passeig de Gràcia caminant, perquè estaven tancats, capellans perseguits, tot això que ara no se diu de cap manera, i que va ser una realitat també la Guerra Civil. No només van fusellar en el cementeri de Palma, fusellaren per tot, tristament, tots feien les mateixes animalades. I ell va dir l'escoltisme, ja sense uniforme ni sense res, clar, per això tenia un sentit d'escolta molt profund, perquè ell ho havia viscut a dins la dificultat, a dins la persecució, en certa manera. A partir dels anys 70, el moviment Escolta de Mallorca i el Guiatge Catòlic de Mallorca inicià trobades conjuntes de cara a una unificació dels dos moviments que es produí el mes de maig de 1976 amb el nom actual. És a dir, varen viure diferents etapes, és a dir, a un moment donat es va veure que els dos moviments havien d'anar plegats, que no hi havia per què tenir-los separats. Va ser un procés molt gradual, és a dir, no hi va haver en cap moment ni molta discussió, si no recordo malament va ser el 76, a l'Assemblea de Sant Sardina, tot i que jo ja dic que les dates són terribles, però em sembla que aquesta era així, 75-76. A Sant Sardina hi va haver la proposta d'unificació, manca la proposta formal, i jo sempre vaig veure d'una manera molt bé. Tot i que s'hagués pogut crear segurament una certa fricció. Jo no sé si avui en dia m'haguéssim barallat molt més del que se varen barallar. No, perquè hi havia certes coses que, per exemple, ni siquiera varen sortir. És a dir, en aquell moment jo crec que el que va imperar era que se treballés junt, que no segurament certs accessoris que quedaven a l'aire. Pensa que els dos moviments, per exemple, se varen fusionar i ni siquiera se va discutir uns nous estatuts nous. Se va acordar que s'utilitzarien els del guiatge perquè eren més avançats que els de l'escoltisme i se va funcionar tota una sèrie d'anys així. Hi va haver temes que se varen anar perdent, supos que inclús per no haver-hi ni debat, és a dir, tota la uniformitat de les nines, per exemple, ni siquiera hi va haver debat. Se va anar perdent a poc a poc, se va anar modificant, o sigui que per unes coses quedaren uns estatuts, per les altres quedaren les eines de lo que era. M'imagino que perquè les altres camies començaven a tenir més colors i eren més atractives que potser tan sols d'un color. Vull suposar que per això, no? Però ja t'he dit, jo ho vaig viure d'una manera com molt relaxada, molt tranquil·la. El país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist.
I llavors va succeir el que va succeir a moltes de les parròquies que van tenir unitats femenines, que les germanes, les cosines, les amigues, les veïnades, veien que aquells al·lots feien i disfrutaven tant fent aquella feina d'anar els dissabtes i els diumenges a les unitats d'escoltisme, i ells van dir, i nosaltres per què no ho podem fer? I es varen reunir, autoreunir, autoorganitzar i autodisciplinar amb l'exemple dels al·lots. L'any 1974 es publicà un carnet sobre les experiències inicials en coeducació, en funcionament des de 1972. Fem feina per crear una unitat que fos coeducativa, amb el permís dels pares. I els pares, perquè tenien fent l'escoltisme. I els hi posàrem unes condicions, que fossin nins que no haguessin conegut cap altre tipus de sortida, o sigui, havien de ser nins de 8 anys, que no haguessin pertenegut a cap... A dir, ara perquè anaven junts, els ajuntant, no, fora. Havia de començar una unitat nova. L'any 1985 es van comprar un terreny al centre de Mallorca, a Sencelles, per convertir-los en camp escolta. El 6 de novembre de 1989, juntament amb altres entitats, el Moviment Escolta i Guiatge de Mallorca es mobilitza i aconsegueix paralitzar les obres d'urbanització de Cala Mondragó. Posteriorment, el govern balear declarà Cala Mondragó parc natural. L'objectiu del Moviment Escolta i Guiatge de Mallorca és l'educació de persones lliures i responsables i pretén fer descobrir als al·lots i les al·lotes la seva capacitat de vida personal en les 3 dimensions, interior, social i de fe, per mitjà d'un compromís constant, segons el mètode i l'esperit del Moviment Escut Internacional, fundat per Baden-Powell, d'acord amb les normes de la Conferència Internacional Catòlica d'Escoltisme, la Conferència Internacional Catòlica de Guiatge i en les orientacions de l'Església. Per exemple, ens adonàrem que a les illes, jo ara no recordo si hi havia prop de 8 associacions d'escoltes, no? De tot tipus, o sigui, el que no ens haguéssim imaginat mai, no? Escoltes a Montession, escoltes a Menorca, gent d'un altre moviment que es diu Associació d'Escalts d'Espanya a Eivissa, escoltes americans, escoltes anglesos, però radicats a les illes, o sigui, tota aquesta gent varen conformar el que va ser el Sant Jordi 2000, que a més va tenir una cosa molt curiosa, ara que parlam del tema de fe, a mi me va xocar moltíssim, perquè jo feia de cap de camp en aquell moment, i un dels temes que treballàrem molt va ser la possibilitat de fer algun tipus de celebració conjunta. Clar, a més teníem protestants a nivell dels escoltes anglesos, teníem gent com escoltes de Mallorca que consideraven que sí que havien de fer alguna cosa, però que, clar, que no havia d'estar enfocada en una religió tot sol. La meva sorpresa va ser veure que més de 2.000 persones, per exemple, ompliren l'església. I era un dels actes que justament hi havia tot el Sant Jordi que no era voluntari, és a dir, un moment donat varen dir, doncs, mos juntam i fèiem un tipus de pregària, un tipus de celebració ecumènic, ben bé inclús no sabíem ben bé ni quin nom donar-li, no? I la meva sorpresa va veure que en el camp no quedava ningú, hi havia anat absolutament tothom. Ja me va sorprendre més gratament, no? De dir, mira, som capaços inclús de posar-nos d'acord amb això. Que actualment formen el Moviment Escolta i Guiatge de Mallorca 16 agrupaments, dels quals 10 són a la part forana de Mallorca. Un total de 250 caps i més d'un milenar de nins i joves fan possible la proposta Escolta a Mallorca. Estan compromesos educant la fe des de i per la comunitat cristiana a través dels nostres educadors. Tu fas una promesa per ficar-te dins el grup que tots som l'escoltisme. Tu promets una cosa que t'acosti molt i l'has d'anar complint a mesura que van madurant i a mesura que van passant els anys. Estem compromesos en una proposta coeducativa que eduqui els al·lots i al·lotes a realitzar-se dins un projecte d'educació comú. Per fer la promesa havien d'haver complert unes etapes. Aquestes etapes eren molt senzilles, vull dir,
haver fet bon de casa teva, ajudar a fer feina, treure bones notes, fer el que toques, no? Mai més del que toca, però tot el que tu puguis, perquè el lema és tant com puguis, sempre, de tot, no? Estan compromesos amb el nostre país, concretant els nostres compromisos en la transformació de la realitat que ens envolta. Home, sí que és un tema fet de compromís molt actual i estem que nosaltres treballem principalment. Nosaltres creiem que a partir de la responsabilitat i de l'acció, l'infant i el jove ha d'agafar el compromís d'anar continuant. De fet, un dels temes que nosaltres treballem en la promesa és el fet d'adquirir un compromís envers el grup, és més proper. No importa anar a cercar altres grups ni altres col·lectius abstractes, basta que siguis el grup més proper, en aquest cas és la família, la unitat, el petit grup d'amics, i a partir d'aquí anar treballant a mida que va creixent el lot amb compromisos més propers a la seva edat. No és el mateix el compromís que se pot demanar a un infant de 8 anys que un jove de 18. Estan compromesos amb una educació medioambiental, ja que des de la naturalesa aprenem els valors de creixement gratuït, esforç i llibertat com a dons de Déu. És a dir, la creació de Déu és un tot. L'escoltisme jo crec que és una mica això mateix. És a dir, nosaltres no és que parlem en els al·lots, com te deia abans, de fe, ni li parlem d'educació ni li parlem de país. Què fem? Treballem amb ells, per exemple, a una sortida. A una sortida tu tens tot el que és el territori, tot el que són els arbres, que això forma part del teu país, parles amb ells i cantes amb una llengua perquè aquesta llengua és d'aquest país. Tot allò que t'envolta és part de la creació de Déu, és el missatge de Jesús. Ben que dir, tu no li parles de Jesús, tot allò que t'envolta s'ha fet per alguna raó, els companys que tens els atens i els estimes i d'aquesta manera és a bon treball l'escoltisme. Un agrupament és una institució amb un projecte pedagògic definit, amb el compromís de fer créixer aquells que hi participen i per d'un davant el projecte col·lectiu de l'escoltisme. L'agrupament està format per l'equip d'agrupament, el cap d'agrupament, el tresorer i el conciliari. Les unitats, cada una de les quals inclou el caps de la unitat i els nins i nines que hi participen. Cada una d'aquestes figures té unes funcions molt concretes, totes elles ben coordinades per l'equip de l'agrupament escolta i guiatge, que serà qui vetllarà pel compliment del projecte pedagògic establert. I el més maco de tot és que no se votava. Mai se va votar l'escoltisme, ara se vota. Per tot se vota, tot d'una perquè aviat se vota. Mai se va votar. Havies de convèncer. Si hi havia una cap que tenia una nina que no li funcionava perquè era perezós o perquè no fotia ni brot i ja estic cansada de tenir-la i aquesta nina no serveix per res, no arribarà enlloc, doncs tocava a tots convencer-la que el mal d'aquella nina seria donar-li espaci. El moviment escolta té una proposta i una animació diferent segons l'edat, per això es divideix en branques. Ferrerets, nins i nines de 6 i 7 anys. Bàsicament el que se treballen són els lots a Ferrerets, l'iniciació a l'escoltisme, el tema de muntatge de tendes, muntatge de motxilles, ensenyar-los totes aquestes habilitats, que aprenguin a fer feina amb equip i per preparar-los de cara quan hagin de pujar a les altres unitats. Llops d'Aines, nins i nines, 8, 9 i 10 anys. Rangers Esplet, nins i nines d'11, 12 i 13 anys. Els Rangers tenen edat de 11, 12 i 13. I bé, nosaltres tenim reunions setmanals, dissabte, 2 horetes, i fem activitats, i un cop per mes, més o menys, per anar de sortida, i després organitzar trobades a nivell d'altres agrupaments, i després Sant Jordis i campament d'estiu. Pioners Caravel·les, joves de 14, 15 i 16 anys. Rutes, joves de més de 7 anys. Clan i el CAPS. Per Sant Jordi, que és el patró dels escoltes, nos reunim sempre cada any, o sempre que podem, a un puesto i tots junts celebrem aquesta festa. És el nostre patró, és una mica el que el tema de Sant Jordi sempre reconeix, no? Allò de la lluita del bé contra el mal, el Sant Jordi que derrota el drac dolent, i és una mica el sentit que sempre li donem a l'escoltisme, no? Sempre lluitar contra aquests dracs que tenim.
En el camp escolta el que solem fer, o el que fem, són diferents activitats. Cots ens dividim per branques, que són ferrerets, llotdaina, rangers, esplet i pioners, caravel·les i rutes. I al capvespre solem fer jocs, als vespres fem ballades, dinàmiques que cada branca ha muntat. I els diumenges de matí el que solem fer també són jocs més carrers mesclats, per conèixer tant pioners com ferrets, perquè estiguin tots mesclats i sàpiguen que n'hi ha grans i de petits. Fem una celebració, recordant tot, vull dir, tot el Sant Jordi i tothom hi col·labora. I després, el capvespre, recollir i a l'hora dels adeus, i res, tothom cap a casa. I avui, aquí, entre molts dels tallers que tenim, en tenim un, que és la Botigueta, que és un programa que tenim obert dins del moviment Escolta de Mallorca, on donant recursos en els diferents CATs dels diferents agrupaments, fent unes fitxes, on demanant la seva implicació. El que fem és demanar-los una sèrie de material. Nosaltres tenim uns catàlegs de productes que se poden fer, com per exemple aquest, que és un dels que avui fem. Els al·lots esclafen les xapes i els ensenyarem a fer uns instruments a partir d'objectes que potser ja no tindrien cap tipus de valor. Jo som l'amic dels caminants que per la vida pugen cantant. Jo som l'amic de Déu que ha fet els homes la mar i el vent. Enguany fa 30 anys que vàrem obrir l'agrupament aquí a Son Sardina i bé, per commemorar aquesta data vàrem decidir fer Sant Jordi el terreny on teníem i vàrem dir a veure si surt. I de moment el temps ens acompanya i tot va damunt el previst. Pocs objectius que té la Fundació és, en principi, promocionar tot el que són els valors de l'escoltisme, tot el que heu parlat de la fe, del país, i un poc ajudar en els CAPs, en els agrupaments, donar recursos i donar un incentiu i facilitats perquè se puguin fer treballs d'investigació, un poc d'anar promocionant tot el que és aquest món. Amics, mai ben dit aquesta paraula. Amics, amigues, autoritats. Quan Naina em va telefonar per convidar-me en l'acte de lliurament de prèmits de la Fundació, vaig sentir un profund agraïment per haver tingut la gentilesa d'haver comptat amb mi. I encara que els anys em van frenant les cames, no vaig ser capaç de refusar l'oferta. Cosa que, repeteixo, us ho agraeixo molt. Més encara que aquest any els premiats, entre ells, hi ha persones molt estimades, conciliaris, i un matrimoni, el qual aprecio i valoro molt per el seu llarg treball de tants anys a favor d'aquesta illa i a favor dels ideals que la Fundació porta a terme. I per la seva amistat, que ve de tan lluny
Vaig pensar que tot un mar, com el Mediterrani, no podia separar la trobada joiosa d'estar rodejada d'altres amics. Més lluny de les muntanyes, jo vull trobar un racó per viure sense pressa. El moviment Escolta i Guiatge de Mallorca està treballant en aquests moments en una sèrie de projectes com integració dels minusvàlids a les unitats, ja siguin físics o psíquics, educació per la natura, adaptant el camp escolta de la Torrentera en un lloc on es puguin realitzar el major nombre d'activitats, tot incentivant l'empriu d'energies alternatives. Es treballa amb l'intenció i amb l'il·lusió de deixar aquest món una mica millor de com l'hem trobat. Jo vaig a l'escolta a França. Hi ha allò, escut un jour, escut toujours, que és escolta verda i escolta un dia per tota la vida. I sí, és un estil diferent, hi ha un sentit de fraternitat, un poc a nivell mundial inclús, a més, se passava les fronteres. A un moment donat de la teva vida, és cert que tu estàs en una associació que es diu Moviment Escolta i Guiatge de Mallorca, això és la teva vida en actiu. Tu quan te'n vas no deixes de ser escolta ni deixes de ser guia. És a dir, si allò que tu has après des de petit, l'has estimat, t'has amarat de tota aquesta filosofia, se suposa que allò se converteix en el teu estil de vida. Recordeu, aquesta és la darrera paraula que sentireu de mi. Per tant, mediteu-la. He tingut una vida molt sortosa i desig que tots vosaltres tingueu vides molt sortoses. Crec que Déu ens ha posat en aquest món encisador perquè siguem feliços i gaudim de la vida. Però la felicitat no prové de la riquesa, ni de tenir èxit a la carrera, ni donant-se gust a un mateix. Un pas cap a la felicitat és fer-se un, sa i fort de nin, per poder ser útil i així poder fruir de la vida quan s'és home. L'estudi de la natura vos ensenyarà com ha omplert Déu de coses belles i meravelloses aquest món perquè el pugueu gaudir. Restau satisfets amb el que vos ha tocat i trieu-ne el millor partit que pugueu. Piau sempre al costat bo de les coses, no el dolent. Però la verdadera forma d'obtenir la felicitat és fer feliços els altres. Deixeu aquest món millor que no pas l'heu trobat. Així, quan vos arribi l'hora de morir, podeu fer-ho feliçment, ja que almenys no vareu perdre el temps i vareu fer tot el possible per aconseguir el bé. Manteniu-vos fidels a la vostra promesa escolta, sempre, malgrat deixeu de ser uns nins. Que Déu vos ajudi a fer-ho així. I així acaba el programa d'avui. D'aquí 7 dies tornarem amb nous reportatges, nous temes i nous personatges, que nosaltres creiem que són sal del món i llum de la terra. Bona nit. Bon vespre, senyores i senyors espectadors. El Moviment Escolta i Guiatge de Mallorca és un moviment educatiu al servei dels infants i joves mallorquins basat en els principis de l'escoltisme que treballa pel desenvolupament social. Robert Baden-Powell fundà l'any 1907 a Anglaterra l'escoltisme com a moviment infantil i juvenil. El moviment escolta, Scout, es va estendre ràpidament per tot el món
i l'any 1956 arribà a Mallorca de la mà d'Eladi Homs i Maria Ferret. L'any 1993 es constituí la Fundació Maria Ferret, vinculada estatutàriament al moviment d'escolta i guiatge de Mallorca, amb l'objectiu de promoure activitats formatives, culturals i de lleure. Durant aquests 50 anys de presència a l'illa, uns 40.000 nins i joves han format part de les diferents agrupacions que conformen el moviment Escolta i Guiatge de Mallorca, que compleix 50 anys des de la seva creació. Per tal de celebrar aquest aniversari, el moviment Escolta i Guiatge de Mallorca preparà l'exposició 50 anys de l'escoltisme a Mallorca a la capella del Centre Cultural de Misericòrdia de Palma. La mostra fa un recorregut per la història del moviment Escolta a Mallorca mitjançant uns 50 plafons i diferents objectes i publicacions. Coincidint amb l'exposició també es celebrà a la Sala d'Actes de la Misericòrdia una taula rodona entorn al 50è aniversari moderada per Bernat Joan. Avui vos presentam un programa editat per la Secretaria dels Mitjans de Comunicació del Bisbat de Mallorca sobre el moviment Escolta i Guiatge de Mallorca. Moviment Escolta i Guiatge de Mallorca. Acosteu-vos, bona gent, vingueu d'on vingueu. L'escoltisme i el guiatge és un moviment d'educació adreçat als joves, però també als infants. Un moviment de joves on aquests són els autèntics protagonistes de les seves accions. És una proposta educativa per tots els que creuen possible un món nou, més just, i que estan disposats a treballar-hi de bon de veres. Els temps estan canviant. El que preocupa la societat preocupa l'escoltisme i el guiatge, perquè no hi ha res pel que no es pugui fer alguna cosa. L'ecologia, el tercer món, el desenvolupament comunitari, la nostra llengua, el nostre país, la política, el quart món, les marginacions, tot això són temes que preocupen. No correu tampoc massa, la ruleta està girant. Ningú no pot saber el lloc on pararà. Vigileu, qui perd avui guanyarà segur demà, perquè els temps estan canviant. I sobretot el contacte amb l'austeritat a partir de la natura. I van conjugant aquests elements. Dóna'm força per cridar que no soc d'aquí, que posso tallar, la meva terra és el mar. Dóna'm força per cridar que jo soc de mi, no soc de ningú i sempre així serà. Baden-Powell nasqué a Londres el 22 de febrer de 1857. Quedà orfe de pare als 3 anys i és la seva mare qui s'encarrega de la seva educació i de la dels seus 8 germans. Viu sempre en ple contacte amb la natura. Entrà a l'exèrcit el 1877 i arribà a capità als 26 anys. Destacà com a gran explorador i coneixedor dels secrets de la natura. Ell era un militar, ell era militar. I supos que com a bon militar britànic, molt recte i molt d'això. Però ell tenia una vocació d'educador i la tenia i els al·lors li interessaven molt. El 1899, Baden-Powell i els seus són assetjats a Mafeking, on passen serioses dificultats. I, malgrat tot, en Baden-Powell aixeca la moral dels soldats i civils gràcies a les seves habilitats artístiques i el seu do d'actor. El 25 de juliol de 1907 organitzà el primer campament experimental escolta, essent un èxit total. I va veure que això, si als soldats els donaves una responsabilitat, complien. I d'aquí doncs, va començar a escriure el seu... L'escoltisme neix a Anglaterra el 1907 de la intuïció d'un anglès, Lord Baden-Powell,
i observant i retenint els comportaments i les inquietuds dels joves del seu temps, desenvolupar una proposta educativa que té per objectiu la formació de ciutadans compromesos i responsables. La proposta dona el protagonisme en totes les seves activitats als nins. Soc navegant solitari, soc mariner sense port. El moviment pren ràpidament una gran volada i en pocs anys s'estén a molt de països del món. El meu rellotge sóc jo, que no tinc segons i que allargo les hores. Un any més tard, el 1912, la muller de Baden-Powell, Lady Olive St. Clair Soames, adaptant l'escoltisme, va fer una proposta per les nines. Neix el guiatge. L'adreça sóc tu i el vent, treu-me d'aquesta tempesta. L'escoltisme tal vegada és el primer moviment que realment s'acosta a l'infant com infant, empleant elements molt naturals. L'educació se fa a partir de la vida, en principis molt senzills. El cap i la fi era una mica el patriotisme d'origen, no podem oblidar que està fundat per un militar, dins la guerra a Sud-àfrica, dels Boers i tot allà, amb una idea de religiositat, no precisament sempre cristiana, però dins els principis l'escolta sempre era un creent. I la promesa sempre és invocació a Déu que ajuda. Catedràtic de Teoria i Història de l'Educació, en la qual hi participaren Miquel Marc, Rosa Mangual i Esteve Oms. L'escoltisme té per objectiu contribuir al desenvolupament dels joves, ajudant-los a realitzar plenament les seves possibilitats físiques, intel·lectuals i socials com a persones, ciutadans, responsables i membres de les comunitats locals, nacionals i internacionals. I és l'agrupament el punt de referència educatiu que pretén ser pels infants i joves un lloc on s'aprèn a participar, a parlar, a consensuar projectes amb equip i a tirar-los endavant. Per aconseguir-ho, l'agrupament es divideix en 5 branques i permet treballar la proposta educativa des dels 6 anys fins al 21. En definitiva, el moviment Escolta i Guiatge de Mallorca és un lloc on s'ofereix la possibilitat d'esdevenir ciutadans responsables i cristians conscients. Comença el programa Sal i Llum.